Què tal? Molt bona nit i benvinguts a una nova edició de la jornada. Avui començarem parlant de bàsquet perquè el Demagro Mollet visitava la pista de la Bisbal Bàsquet amb l'objectiu de prendre-li la primera posició del grup CA de Lliga EBA. Finalment, però, els de Josep Maria Marçà han acabat caient per 60-57 i s'hauran de conformar amb la segona plaça. El DM Grup Mollet no ha pogut superar la Bisbal Bàsquet en un compromís on es jugava en la primera posició a la classificació. Després d'una ajustada derrota dels molletans per 60-57, la Bisbal manté el lideratge. El partit ha estat molt igualat i ha estat una estira i arronsa constant fins al xiulet final. Els de Josep Maria Marçà han sortit a deixar-se la pell a la pista i un parcial de 0-7 en menys d'un minut al final del primer quart els ha posat el partit a favor, tancant el primer període amb l'11-19 al marcador. Al segon quart s'ha girat la truita. Els gironins han portat la iniciativa i han anat retallant diferències, fins a aquest aliup de Damien Liva, que ha posat a la Bisbal per davant el marcador amb el 23-22. A partir d'aquí, cap dels dos equips volia cedir el partit i l'Electrònic ha anat sumant a les dues bandes. Així han marxat els vestidors amb el 33-33 al marcador. El duel ha mantingut la seva igualtat durant tot el tercer període. Els dos equips han sortit molt endollats. La qualitat en el tir i la solidesa en la defensa els ha fet signar un parcial de 13-12 en aquest quart. Aquesta cistella de Lamine en els últims segons del període ha posat un punt per sobre els gironins. Així començava l'últim assalt amb el 46-45 a l'Electrònic. Cap dels dos conjunts volia afluixar la corda i qualsevol es podia emportar el partit. A dos minuts del final del partit, el marcador encara no s'inclinava cap a cap costat i marcava el 56-56. Els tirs lliures han començat a guanyar protagonisme i cada acció podia definir el rumb del partit. Els gironins han estat més encertats en aquest aspecte i amb aquesta última cistella de Xavi Torrent, el partit s'ha tancat amb el marcador 60-57, deixant a la Bisbal Bàsquet com el campió de Lliga EBA d'aquest grup. Quedes primer i ja està, que té molt de mèrit, però classificatòriament és el mateix. I clar, ara no hem guanyat res ni hem perdut res. Hem de seguir treballant i dintre d'un mes doncs, anar a les Espanyes a intentar pujar. També som dos dels equips millors defensors de la Lliga, no? I avui potser hem estat més sòlids els dos equips darrere i no hi ha hagut potser l'encert, no? Que tots dos equips tenim altres moments. Però bueno, cada partit és una història diferent. Sí, totalment, l'havíem preparat per guanyar-los i quedar nosaltres en la primera posició, però bueno, no ha pogut ser, ara pensant les fases i a continuar. La veritat és que el que compta és la victòria, si jo puc sumar, sumo, i si no sumo, no sumo, i el que compta és la victòria, estic molt content per l'equip i si he pogut aportar, doncs mira, molt millor. El màxim anotador del partit ha estat Enric Espinosa amb 13 punts. Marc Pagès, amb 12 punts anotats, ha estat el màxim anotador del Mollet.